aquest és de... Sí, entre les xatxafores, sí, efectivament, este concurs que ja tot el món va parlant. Però, ai, aquest concurs que fan entre les xatxafores, que és de categoria, que se conten coses de la xatxafora, que aprenem moltes coses, que el personal s'emporta molts regals. Claro, és este. I tu què saps, I tu què saps de coses de la xatxafora? Si voleu apuntar-vos, ja sabeu, si sou una associació, us envieu així un email en l'ordenador i és en la direcció d'email, o sigui, me'n la de pre. I tu què saps? @tele7, en un set de números, safor.com, muy bien. Què? Però així és que són els protagonistes, són els concursants. Això és una meravella. Tenim dues associacions, avui hi ha molta rivalitat. Avui la cosa va estar molt competida esta setmana. Vos presente, ells són l'associació del tren Gandia-Dénia. Gandia-Dénia, dic bé? Gandia-Alcoi, és que Dénia. Es m'ha clavat a mi Dénia per mi. Gandia-Alcoi, el trenet que anava per l'interior. De fet, mireu quina samarreta porta un dels companys. Alcoi and Gandia Railway and Harbour, que bonico. Bueno, quan teniu ahir les fetxes, jo no sé si de les fetxes us tinc que fer alguna pregunta o com és això. Sou del mateix Almoines, els tres? Molt bé, vos presenta, ells són Alfonso Ochoa. Què tal, Alfonso? Molt bé. Eres tu? Molt bé. Està també David Cots. Què tal, David? Com a la marxa, el que portes de samarreta tan estupenda. Per cert, estan a la venda, aquestes samarretes, això es pot comprar, perquè són xulíssimes. Sí, es poden comprar allí al parc del trenet, en Almoines, els diumenges de 10:30 a 1:30. De categoria, eh? Muy bien, a més és una visita superrecomanable, si aneu en nanos, per a conèixer la nostra història a través del trenet d'Alcoi. I a més passant un rato superdivertit. I me falta José Morales. Què tal, José? Hola, bona tarda. Bé, preparats, disposats així a fer un bon paper? A guanyar, no pot ser. Almoines està mirant-nos tot el món, eh? Bueno, quines activitats, què és el que fa aquesta associació? Anem a conèixer-los una miqueta millor. Hola, soc José Morales, de l'associació del tren Alcoi-Gandia. Us convido a tots vosaltres a que vingueu a la nostra associació, que pugeu en els trens en miniatura i que disfruteu de com nosaltres fem tots els diumenges en Almoines. Gràcies. Hola, bona vesprà. Som de l'associació del tren Gandia-Alcoi d'Almoines, i estem així dos companys que són vaporistes els dos. Cada diumenge ens tornem per turnos i ens esperem que vingueu a Almoines a gaudir d'aquesta associació i de pujar al tren en miniatura, que ens passareu un bon rato en companyia dels companys. Soc David, del grup de vaporistes d'aquesta associació, i venim a guanyar este concurs. Ojo, que la competició d'avui ja dic que està molt renyida, el Moines versus el Real de Gandia. Ojo, ojo, ahí la competència que n'hi ha. Vos presenta l'equip del Real de Gandia, que és l'associació del Cristo. Què tal, com esteu? Benvinguts. Molt bé, gràcies. Ells són... Marta Català, comencem per la dama, cavallers. Què tal, Marta? Bona vesprà, molt bé, gràcies. Un plaer, molt bé. Andrés Ascó, com estàs, Andrés? Quants de temps sense fora molt? Molt bé, molt bé. Com estàs, Joaquín, tot això? De fet, Andrés porta ahir la xapa del Cristo. Això que vaja per davant, eh? Muy bien. I Juan Solves, com estàs, Juan Solves? Encantat. Un rato que m'he estat, antes de començar el programa, Solves ha tirat del meu arbre genealògic i, escolta, entre malnoms i tot això, hem estat a punt de desbrinar-ho, això. I d'on veniu, Rovira? Tu ets un estudiós de tot això. Muy bien. Escolta, una cosa volia dir-te jo, Ascó, aquest llibret, això, és un record que porteu, heu fet alguna cosa, voleu comentar algun aspecte? Per tu, perquè tu... A mi personalment. Per tu personalment, perquè tu te'l mires, te'l lligues i sàpies coses de la companyia. Històries del Real, vaig a per ell, vaig a per ell i vos pegui ahir un abraçot, home. Sí, moltes gràcies. Mira, per a tot l'equip, de la confraria del Santíssim Crist, 50 anys, heu complit enguany, 50 anys? No, això ja fa... Ha sigut anys darrere. Anys darrere, sí. Sí, de categoria. Ara ja en portem 50 anys. Moltes gràcies, de categoria. Sí, que vagi molt bé. Gràcies pel detall, benvinguts tots i que vagi la cosa de categoria. Vos acumulem molts regals, però quines són les activitats que fa l'Associació del Crist del Real de Gandia?
Doncs anem a veure-ho. Buenas, somos miembros de la Cofradía del Santísimo Cristo del Amparo de Real de Gandía. Es una cofradía que se fundó en 1956 sin ánimo de lucro, en la que le hacemos la fiesta al Santísimo Cristo del Amparo. Des de la fundació, la cofradia ha comptat amb molts cofrades. En principi, es va formar soles d'homes i a partir de l'any 73, de 1973, ja la formaren dones i homes d'allí del poble. És, a part de que n'hi ha més en el Real, és una que aglomera a més personal que ninguna cofradia, perquè n'hi ha moltes que han anat molt a menys i esta on perdura en els seus membres i en altres. Enguany és un any molt important per a la cofradia perquè estem restaurant el Cristo, perquè la figura no s'havia tocat més o menys des de la seva fundació. Des de l'any 57. Entonces, per a nosaltres va ser molt important perquè pensem fer-li una entrada en la que col·labori tot el poble per a donar-li una bona benvinguda al nostre poble. La nostra cofradia fem actes per a tot tipus d'edats, des d'actes religiosos, el més important és la cabalgata, en la que participen tant persones majors com persones com a xiquets, en la que es disfracen, ens disfracem, n'hi ha xaranga, n'hi ha correfocs per la nit i tot. Fem una festa per a tot el públic. Este Cristo de l'Amparo suplix a un altre que havia antes de guerra i després de guerra, que és Dia de la Pietat, en el qual era jacent. I don Juan Sánchez Ferreiro és el que va proposar el fer la cofradia del Santíssim Cristo de l'Amparo, en el qual està crucificat. Arribar a on? Arribar a la final, si poguera ser, perquè sobretot perquè sabem que el nostre Cristo ens ajudarà. És una satisfacció també participar per fomentar la cultura. Si no és una cultura profunda, una cultura tradicional de tots els pobles, de coses presents i passades perquè no decaiguen i estiguen en el candelero. Podrem estar, potser, més acertats o menys, però la nostra intenció és això, demostrar que sabem coses del nostre poble i de la nostra comarca. Visca la cultura de tots els pobles de la comarca. Arrenquem ja la primera ronda de preguntes. Recordeu que van 10 preguntes de cada poble. Farem dos tongaetes de 5, val? Així que comencem. Tren que en dia al coi, i tornada, perquè anava al tren i tornava, eh? A més, per uns llocs que avui dia són unes sendes, són uns recorreguts, que siguin unes vies verdes, que és una autèntica meravella. Vinga, va, anem a les preguntes. Mireu aquesta imatge, és... Sabeu reconèixer què és això? Què és això? No heu completat res. La fàbrica de Lombard. Esta no s'hi val. La fàbrica de la seda de Lombard del Moiner. Collins, que sabíeu tot això. Atenció, pregunta, esta és la pregunta. Quina coneguda família va fundar la famosa, efectivament, fàbrica de la seda del Moiner? Lombard. Família Lombard. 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 Tenen a veure amb el del passatge, Lombard, això? Sí, era el mateix. Ara el mateix, ah, perfecte. O és que el nom del passatge li posarem per la família. Efectivament. Ah, correcte. Efectivament, resposta correcta, ja tenim un primer punt. Sí, senyor, clar, és que quan són coses del poble, personal se'l coneix molt bé. La família Lombard. No sé si hi haurà algun descendent o algú, aprofitem per a saludar-los. Encara estan allí, en el Moines, la família o això? Jo crec que no, crec que això ja va passar als treballadors i allò ja està tancat ja fa uns anys. Fàbrica de la seda, parla de postres del cultiu de la seda. A més, crec que eren d'orígens francesos, la família, sí o no? Va, té origen... Ai, caram, si n'hi ha a veure qui en sap més, això és una barbaritat. Vinga, va, segona pregunta. Quan se celebra la festa del Cor de Jesús? Ahir la qüestió de les festes i el tema de... Quan se celebra, és a dir... Normalment les festes és un dia assenyalat. O és un dia del calendari, o és un... Que si és un dia, que si és un moment, que fa que sí, un moment, que fa que allà... En fi, no, aquesta és el Cor de Jesús del Moines.
Pues si no ho sabeu, ja us ho dic jo, el tercer diumenge de juny. Celebra el tercer diumenge de juny. La vespre a més se fa vermeneta, hi ha ball, hi ha cordaetes, el diumenge fan missa, efectivament fan provessons, jocs i tot això. Què, perquè no aneu a la festa del Cor de Jesús? Bueno, vinga, va, tercera pregunta. Quin d'estos barris no és d'Almoines? No és d'Almoines Antigoreta, Raval o Barraques? Raval. Raval. No hi ha Raval, Almoines. No hi ha Raval. No hi ha Raval, Almoines. No hi ha Raval, Almoines. Efectivament, sí senyor. Sí que hi ha el barri de l'Antigoreta, el barri de les Barraques i no el Raval. Sí senyor, resposta correcta. Esteu tensos? No passa res. Estem així... Clar, voleu quedar bé, tot això és normal. Però bé, esteu quedant de categoria. Vinga, va, anem a la pregunta que fan número 4. Què significa, el més acurat i detallat possible, el topònim Almoines? Temps. Sí, penseu-seu un ratet, demaneu-ho si voleu, ho teniu clar. Limosna en castellà, no, l'almoina, limosna. No? Vale, això seria, això és correcte. Jo penso que sí. Això seria la resposta. Jo crec que sí. Sí? L'almoina. L'almoina de... Sí. De topònim bé de lo que seria en castellà... Limosna. Pues sí. Sí, bueno, esteme millor. Clar que sí. Muy bien, muy bien. A veure. Hi hauria dues possibilitats, o els estudiosos diuen que hi hauria dues branques d'estudi. Una seria la que heu dit vosaltres molt bé, que és d'origen, diguem, grec o romà, i és la paraula, efectivament, elemosina, que seria limosna en castellà. Però hi hauria una altra d'origen àrab, que seria al-muin, al-múnia, al-múnia, el jardí. Jo àrab no, però vaja, posa així, ho he estudiat i això és a Xina. Possiblement. També per saber-ho, bé també comentar-ho. Però, efectivament, resposta correcta. Muy bien. Per tant, que diu així també que quan va arribar Jaume I, l'any 1239, 40, vés tu a saber, perquè igual estava ahí la cosa, diu que el que va trobar, clar, serien diverses alqueries mores o almunis. Unes cases mores que tenien jardí. Seria això també la cosa, però també lo de limosna en llatí elemosina o almoina. Molt ben explicat, sí senyor. A veure si reconegueu esta imatge que anem a posar ara. La cosa va de... Sabeu què és? Sí, la iglesia del campanar del Moines. Correcte, però no és la pregunta. La pregunta és, quin és el patró de l'església? Estem veient, efectivament, l'església parroquial d'Almoines. Es diu església parroquial Sant Joan de Ribera. Però el patró quin és? Temps. És Sant Jaume. Perdó? Sant Jaume. Sant Jaume, sí senyor. Sí, senyor, efectivament. Veien coses beates un poc, una certa inseguretat, però bueno, aquesta resposta correctíssima, efectivament. Fundada l'any 1574. La teniu en un estat realment magnífica. Efectivament, l'església d'Almoines, Sant Joan de Ribera, però dedicada a la vocació de Sant Jaume. Muy bien. Bueno, primera tongaeta, anem bé la cosa, queden 5 més al poble, anem bé, de moment 4 punts, escolta, de meravella. Ara passem a... Ara anem a veure's del Real. Anem a veure's del Real. Va la primera pregunta. Anem a veure una imatge també molt reconeixible. Jo crec que l'anem a reconèixer ara en seguida. El Real de Gandia es troba situat el... Preventori. Qui? Preventori. Però no és la pregunta encara. Preventori, efectivament. Preventori infantil Nuestra Senyora de l'Amparo. Pregunta. En quin any es va inaugurar oficialment? Temps. L'any 1952, oficialment. El mes? Antes ja l'habitaven les monges de Sant Josep. Però oficialment es va inaugurar en 1952. Per la vesprà. El mes? El mes... Bueno, igual que, ja ho has explicat molt, això ja és... Pues sí, vaig a dir... El maio. No n'hi ha doble puntuació, però efectivament, sí senyor, però molt bé. En el mes de maig de 1950, el dia no te'n recordarà. El dia no el puc dir cert, però crec que és la primera o segon setmana, dia de la Mare dels Emparats. Estic assombrat. Dia de la Mare dels Emparats, efectivament. Correcte. Com que és el primer diumenge, aniria variant, tindrien que mirar el calendari este, com es diu, el compostelano este, com es diu, el saragossano, això, de l'època. Claro, en 1952, ves tu a saber.
Resposta correcta. Caram, caram, és del Real, és Gineu Forts. Caram, si saben coses. Com li diuen, segona pregunta, com li diuen al director, allí teniu un grup de teatre, en el hogar parroquial del Real de Gandia, que m'han parlat molt bé, m'han dit molt bé. Però qui n'és el director d'aquest grup de teatre? Dimas Cucart. Esteu molt contents, perquè aquesta pregunta d'una manera ja se la sabíeu. Jo soc component del grupo. Tu eres component del grupo? No pot ser. I quina és l'obra que heu fet últimament? Esteu assajant alguna o alguna cosa? No, ara de moment... Esteu no, ahir estem mirant a veure, perquè és que Dimas ja està un poc delicat i el nou director és una xica. I Dimas ja no... Ja no Dimas ve a supervisar un poquet, però ja no... I estem reestructurant el grup. Que se millore molt. Per a la família de Dimas, efectivament, però la resposta és correctíssima. Sí, senyor. Boi, Dimas, també, Cucart. Disculpa, però Dimas també és membre de la nostra cofradia. Membre també de la vostra cofradia. Caram, us hem fet una pregunta d'un dels socis, a més insignes, perquè porta molts anys, efectivament. Sí. També Dimas. Sí, senyor, sí, senyor. Caram, ell no és del Real, no? Ella és d'Oliva. Caram, sí que és, no, tu has de preguntar. La dona sí que és real, era? I sa mare del Real. Ah, pues, ja, pues, sa sí, mare sí. De Sant Lluís del Real. Sí. A la família de Dimas Cucart i... Sa mare de Sant Lluís del Real. I Dimas Cucart i... Peiró. I, caram, sí, Peiró, muy bien. Molts abraços, efectivament. Tercera pregunta. Quin és el nom de l'exitosa iniciativa cultural i gastronòmica, que també ho és, que va encetar el Real de Gandia l'any passat? Temps. Divendres al Real. I allí què passa? Pues hi ha teatre, hi ha algo cultural i després quan t'acabem de veure el teatre, la música, o sigui, monem tots de tapes. I una picaeta és meravellosa. Bueníssim. La resposta és correctíssima, efectivament. Només falta pegar-nos una volteta per allà per el Real, els divendres al Real. Muy bien, resposta correcta. I esteu tots convidats. Perfecte, molt bé. T'agraïm la paraula. Si anem tots, eh? Anem tots un divendres. Muy bien. Pregunta número 4. Esta vol la tire dura, eh? Esta va dura. Diu en quin any, o sigui, la primera biblioteca, pensant, eh? La primera biblioteca municipal al Real de Gandia va ser inaugurada en quin any? Temps, està ahí. En l'any 1932. L'alcalde estava un tal... Ja veuràs. Parets. Quants llibres hi havia? 98 llibres, un diputat de la circunvalació es va portar al Real. Tu tindries que jugar en la Champions League dels concursos. Això és una barbaritat. Sí, senyor, sí, senyor, sí, senyor. Això és... Com dius que li diuen al diputat, com? Carreres, era Carreres? Carreres o... Ara no Carreres, Carreres, tinc que ser apuntat, tinc que ser, si te fallava... La era el diputat de la circunvalació Carreres, en temps de república. Carreres, temps de república, sí senyor, 1932, meravellós. Molt bé, queda una última pregunta, no sé si fer-la o donar-vos el punt directament. Va, anem allà. Quin d'estos cognoms, vaig a dir-vos tres, tres cognoms, és el més abundant... No és fàcil, aquesta pregunta. No és fàcil. No és fàcil. És el més abundant al Real de Gandia. El cognom que més abunda. Abunda més Ribes, tal volta siga Signes, o pot ser Alonso. Sí. Temps. O podeu, penseu-ho un moment. És Signes. És Signes perquè els has comptat. Solves, no pot ser. No els ha comptat. Però per què sabeu tant segurament? Perquè això ve de la repoblació en 1609 i venen de la part d'Alicant, eixos. És apellido Signes des de la part d'Alicant. Això ve de la part d'Alicant. N'hi ha moltes persones que diuen Signes, Signes. Inclús Signes, Signes. Si tu trobes algú Signes, Signes, potser allà no es fa la mini, però bé, en algun... Signes, Signes. Tu eres el Real i quasi segur que encertes. La resposta, efectivament, és la correcta. Molt bé, molt bé, molt bé, però que molt bé, però que molt bé. Escolteu, ara que ve el solet, fem una... ara anem a veure el marcador com ha quedat, però ara que ve el solet i això, estaria bé protegir-nos, la nostra vista, els nostres ulls i unes ulleres de sol. Què trobeu? Estes que m'he fet? Estes de categoria. Són de visió àudio. Queden, pues digues, vaig a posar-me el perfil este bo. Escolta, una altra cosa, per als que no vegem molt bé, van en cristals progressius de la teua graduació. Se mira la graduació i se te fa. Són models exclusius i són des de 99 euros. On estan? Pues al carrer Benicanera número 2, que sempre vos ho dic, i en el Grau de Gandia, que també han obert en el carrer de la Verge número 23. Visió Àudio.
micròfon i el programa en les ulleres o seria, seria jo. Com està el marcador en ulleres? 5 punts per al Real de Gandia, 4 punts per al Moiden. La cosa està realment molt competida. Vinga, va, doncs anem allà. La segona tonga de preguntes. Per al Moines, anem allà. També és de veres que hem anat del Real al Moines i del Moines al Real. Això és de veres també. I ara que fa caloreta i això, en aire condicionat, en un Golf TDI, TDI dièsel, eh? En 105 cavalls aniria de categoria. Això és mel de Robert. Doncs pues ara el tenen. En Gandia Motors, en Gran Via del Castell de Bairen, sin cap a València, o venint de València, 17.800 euros, tot un Golf. 17.800 euros, escolta, val la pena, clar que sí. Vinga, anem a la segona tonga de preguntes per a Almoines. L'any 2002 va haver un important descobriment a Benieto, a la partida, és partida de Benieto. De què es tractava? Pot ser siga restes de dinosaures, una necròpolis o les restes d'una muralla? Temps. Una necròpolis. Una necròpolis? Sí. Sí? No em preguntes més perquè no sé res. És una necròpolis, deixem-ho ahir, no anem a embrutar-nos. No vam escarbar més. Correcte, correcte, sí senyor, una necròpolis, una necròpolis. Molt bé, molt bé. Tampoc sent massa més coses, efectivament. Una necròpolis, això, una antiga ciutat de soterrar, podríem dir un antic cementeri, no? Benieto, que és una partida, no? És una partida. Allà està l'ermiteta de Sant Vicent. Exacte. De Sant Vicent sí, Ferrer. Eclesiàsticament era, me pareix que era de Almoines. Ostres! De sí, però ara perteneix ja no. A Sant Josep en Gandia. A veure si solves, ara perteneix a Sant Josep. Farà la ratlla exactament sí, sí. De quin terme està. No volíem entrar en discussió en aquest aspecte, la resposta és la correcta. Sí, sí, no. Molt bé, de meravella, efectivament, molt bé. Qui va ser alcalde d'Almoines? Pregunta 7. Des de 1999 a 2003. Temps. Eixe rato, eixos anys, vaja, quatre anys, del 99 a 2003, penseu-ho. O sigui, l'any 2000, el 2001... Crec que va ser... Dos i el tres... Crec que va ser l'alcalde que n'hi ha ara. Que pareix que és... Colasso. Colasso. Jo. Creus una cosa de... un acte estic de fe, duda, però jo diria que sí. Seria... Diria que sí. Diries és, que sí? Tres diríeu que sí? Antonio Lasso. Esteu tots d'acord? Seria Olasso? Senyor Olasso, vostè és l'alcalde d'Iguera també, en el, del 99 a 2003? Sí, efectivament, la resposta correcta. Sí, senyor. Antonio Olasso Camarena, que torna a ser efectivament alcalde de la ciutat. Muy bien. Esta fotografia segur que vos sona. Eh? Que sí, teniu molta estima. Esta és rosa, però es veu. Esta és nostra. Efectivament, muy bien. Pregunta, esta és molt difícil. Sí, és que la complicació nostra és que nosaltres no som del Moines, som del trener del Moines. Ell sí, ell és descendent del Moines, per això a vegades ens quedem un poc no en dudes. És un avantatge, però són del Real els tres de i tenen més coneixement de causa no, de l'església, del retorn, de, en fi, de coses. Porteu ben, molt... ben preparat, però porteu molt ben preparat. Però teniu-s'hi al presi. Esta no l'anem a fallar, esta no l'anem a fallar. En quin any deixà de funcionar la parada de tren de la línia Alcoi-Gandia que estem veient ahir? Deixà de funcionar. En l'any 69. 1969. Posa ahir la samarreta, algo? Posa ahir la samarreta, efectivament, eh? Ha contestat la samarreta, ja. 1969, la resposta correcta. Muy bien, muy bien. Aquest any va deixar de funcionar la parada de tren en la línia Alcoi-Gandia en Almoines. I va arribar en 1893, eh? Molt bé, recordeu. Va ser un impuls per a les comunicacions i per a l'economia de la comarca. Bàrbar. Bueno, més coses. Pregunta número 9. Quina és la principal font econòmica d'Almoines? Temps. No puc dir res. A veure, no és el que... Cítricol. No sé, no és el que... Almoines no és el que pareix. Jo, pot ser que digues, a mi la lògica em fa pensar millor, però no sé si és el primer que té el pensament. Els cítrics és el que estem pensant perquè avui en dia ha perdut tota la massa industrial que té. S'ha acabat el temps. Dieu una cosa... No, és cítrics. Esteu convençuts? Fuentes.
La pàgina oficial de l'Ajuntament, ho hem buscat, és la pàgina oficial de l'Ajuntament, que diu que, tot i la seva tradició agrícola, i ho explica en la pàgina web de l'Ajuntament, la principal font econòmica encara avui dia del Moines continua sent la indústria. Tot i que, efectivament, el teixit industrial de la comarca el tenim com el tenim, però en el cas del Moines, font, ja dic, la pàgina web del propi Ajuntament. Ho hem consultat ahir i per això és la font que hem consultat. Última pregunta, última d'esta tongaeta, En quin poble no limita el Moines d'estos? No limita en Belrobart, en l'Alqueria la Contesa o en Rafelcofer? Temps. Rafelcofer. En quin poble no limita, el Moines? No limita en l'Alqueria la Contesa. En Belrobart, no limita en Rafelcofer o no limita en l'Alqueria de la Contesa? Encara teniu una miqueta de temps, anar pensant vosaltres. L'Alqueria de la Contesa. L'Alqueria de la Contesa. Convençut els tres, no? Sí, que és la resposta correcta. Sí, senyor, efectivament. Muy bien. Resposta correcta, efectivament. Bueno, pues tornem al Real de Gandia, a l'Associació del Crist. Se digueu així, Associació del Crist? Crist de l'Amparo, perfecte. Cofradia. Muy bien. Anem a la pregunta. Sobre quin riu es troba situat el pont que va ser destruït per la Riuà l'any 2007? Temps. Bernissa. Ja està arreglat el pont o com és això? No, encara no. Ja ha passat anys i encara no ho han arreglat. Però van a emprendre ja o com és això? Diuen que van a fer-lo ara a la Diputació. Vinga, va, sí. Fonso Rus i això i companyia que li peguen una espenta. La resposta, efectivament, és la correcta. En la premsa hi ha fotografies i tot. Ja n'hi ha fotografies. De que inaugurava. De que anaven a inaugurar. De que anaven a fer el pont, però encara està per arribar. Bueno, diuen que sí, que ara en juny començaran i que acabaran en el 15 pistes. Aixina siga, amén Jesús. Molt bé, altra pregunta. Quin és el gentilici del Real de Gandia? Temps. Realers. Realers o realers? Realers o realeros? Realers. Realers són una cosa perquè no és igual una cosa que l'altra. Realers. Realers. I les xiques? Realeres. Molt bé. Realers, realeros seria la manera més popular de dir-ho. Realero. Anàvem a l'institut, mira, realero, i amb el reu. Ara, quan anàvem a l'institut en una altra època, mos dien en el Real estomaqueros. Estem parlant en els anys 60. Els que anàvem al Real mos dien tomaqueros. Jo, encara no anava a l'institut, tomaqueros. Però perquè hi havia moltes tomaques, en el Real. És que el Real en la tomaca ha sigut el pioner de tota la comarca. Després diuen de la tomata del Perelló, però ojo al del Real. Les més primerenques de la part de la Falconera. Té categoria, muy bien. Caram, caram, caram. Això és un no parar de saber de coses, eh? Vist en concursos, tu sempre prens coses de les afors. Xe, mira, anem allà. Sabeu el nom de la cova que es troba situada a les cavitats subterrànies? No parlem de la superfície, no. Cavitats subterrànies del Real de Gandia, temps. Ara vos l'he posat difícil. Ara sí que els he mirat. Ara sí que els he mirat. Però, La cova de l'autopista. Escolla, Solves. La cova de l'autopista. La cova d'autopista és la cova d'esporcs. No, la cova de l'autopista. La cova de l'autopista. De l'autopista. Bueno. És la mateixa. És la mateixa. És la mateixa. No és la mateixa. En el mateix equip no s'hi val a renyir. Té que haver cert quart. La de l'autopista la més llarga que hi ha. La cova de l'autopista. Eixa de l'autopista la més llarga que hi ha. Cova de l'autopista. Cova de l'autopista. Solves, vols posar-te tu, sí? Això és meravellós. Tot, este home. Cova de l'autopista, efectivament. El que tinc jo apuntat, l'esport, no sabia pot ser. És esta que estem veient en imatges. És la més llarga de... Exacte, molt bé. En tota la comunitat valenciana. Sí, sí, sí. En tota la comunitat valenciana. S'han topografiat 4.500 metres. Es va descobrir a raïs de fer l'autopista i en una de les barrinades que vam fer va eixir la cova eixa. Molt bé. Que no estava visible. Des de quin any està la cova? Des de tota la vida. Des de tota la vida, Déu. Podria ser formació quaternària, el dic ja també per dir-ho tot. En l'era quaternària. Per això, en fi, ja hauríem d'investigar-ho. Molt bé, molt bé. Caram, no sé si fer més preguntes o anem passant. Vinga, va, quin és el nom, un home, fill del Real de Gandia, que coneixeu? Espere. Va ser martiritzat l'any 1860 en Damasco. Com li diuen a este home? Beato Carmelo. Vale, doncs, correcte. Beato Carmelo, per als amics, però que és la manera més...
fi cordial d'efectivament denominar-lo. De nom li diem Pasqual. Carmelo Volta, encara que de nom era Pasqual. I la mare d'ell... Com Pasqual? La mare d'ell era Josefa. Però anem a veure, i per què se diu el Beato Carmelo si li diem Pasqual de nom? No perquè el retors Carmelo o... Carmelo era de cognom? Se canviaven quan prenien l'hàbit, canviaven el nom, i ell es va posar Carmelo. Esteu ponent en mi, això com pot ser? Se canviaven el nom quan se feien beatos? No, quan entraven en la vida religiosa. En la vida religiosa. En la vida religiosa i prenien l'hàbit, canviaven el nom. Com els papes, no? Aleshores, sí, imagina, hi ha un papa i li és va agradar la ordre que és ell, que és franciscà, i això era. Era franciscà, no? Ell, Beato Carmelo, de nom Pasqual, sa mare Josefa, era franciscà. Muy bien. L'any 1860 el martiritzaren. Molt bé. Bueno, hi ha una fotografia que tenim molt bonica, de part del Terme i del Real de Gandia, que tu veus això i fa temps que no has passat, i a més en aquesta època de l'any, els tarongers, bueno, l'època això devia ser hivern, sí. Perquè si hi ha tarongers... Està agarrat des del Moines. Agarrat des del Moines. Ahí està. Vale, des de quin muy punt bien. Cardinal, exactament, podríem dir està agarrat aquesta foto? Del sud. Del sud. Vale. Va, bueno, quina és la superfície... En quilòmetres del Real de Gandia, aquesta és la pregunta en 6,15. Això fa que t'agarri alguna cosa. 6,15. Molt bé, pam amunt, pam avall. Vull dir, tampoc ha anat ell personalment a medir-ho, podria haver algun error topogràfic. Però en fi, efectivament. 6,1. Anem a donar-los un error de 2 quilòmetres, per si hi ha un cas. Però tot el més li dona un dit d'error. Un dit, li dona, sí, li el dona. Molt bé, xe, quina barbaritat. Bueno, anem a fer una ullada al marcador que estic, que ja no m'aguante. Real de Gandia no ha fallat ni una. Ni una ha fallat. No és que és això, és que hi ha algunes en cum laude. Bueno, 10 encerts que té el Real de Gandia, 8 almoines que també ho estan fent molt bé, però això no s'acaba. Un aplaudiment, sí senyor, perquè esteu fent-ho de veritat de categoria, però de categoria internacional. Ara anem a lo bonic, anem a estar per regals, anem a veure com està la cosa, hi ha regalets. Vinga, va, doncs comencem. Ahí tenim el panell. Qui t'està per primer? El Moines mateixa? El Moines mateixa. Vos toca, vinga. B3. I a Ramino, una secretaria de fer. Escolta, passo per allà per la pastisseria. Fresqueta, de categoria. Vinga, Real. C2. Contenta de mòbil, de molt guai. L5. L5. La coqueta de la panaderia de Vitor. Ahí lo tenéis, la coqueta de tomata boníssima. Vinga, per al Real, el torn. F8. Ahí lo que tinc és... panouet de Ramiro. Molt bé, el Moines. A2. Mira, una neteja bucal, escolta, això de tant en tant s'ha de fer, eh? Una revisió, però mira, ja tens gratis, de mi clínica dental. El Real. H8. I tenim... Serà per panous o un altre panou de Ramiro? Molt bé. No, el berenar serà d'aquella manera, eh? Per la cofradia. A la marxa, el Moines. F6. F6. Ahí n'hi ha una trena borgiana, dolç típic, Gandia, de la panaderia Raül. Però el Real és el torn. A5. L'A5 cascó, el que tinc és... Un soparet per a 2 persones ahir en la marisqueria al Cayuco. Aneu sense almorzar. Perquè així no n'hi ha més, no? Ja s'agarren més gust. Bueno, aneu conforme a l'Igau i que el disputeu molt. Xe. El Moines. E7. Una samarreta a triar de xica-xica de Gauss, equip del Real, Associació del Crist. G3. Doncs no té sentit que hi hagi. Això te va tu de categoria. Ah, no, que no vols pas un tractament facial. No, no, però escolta, la pell que tens, això és una meravella. Bueno, per a qui vulga, de l'associació, després si feu rifeta o el que sigui, a veure qui li toca. Muy bien, el Moines. B9.
un tratament queratina express de Domínguez Estilistes. Això me pensa que em fortís el moll una barbaritat. Eh? Ale, per al real. D7. Mira, molt bé, encara. Els amics del paquet de Saitana, ben saladetes i ben bones. Un paquetet. Vinga, va, el Moines. I 4. Un tratament també dels amics de Novo Spa, en aquest cas d'aromateràpia. Vinga, per al Crist. C7. Mira, pues. Està, ja falta d'un, ja en teniu dos. El Moines. L2. A veure què tenim en el L2. Home, els amics de Ramiro, un panuet per a que no digui. Eh? Real. H1. Ahir de Comercial González tenim una botella de sirop de categoria per endolçar. I encara, el Moines ja ha acabat i encara ha buscat un regalet més. Ah, dos més encara fins a arribar a 10. D7. Mira, talla de moño en Sílvia Navarro, peluqueria i estètica. Ens queda un? E0. Molt bé, doncs de gentilesa d'Ima Savall, una samarreta. Bueno, de moment el paquet ja va bé, però encara pot incrementar. Aixina que vinga, anem a la segona tongaeta de preguntes. Avant. Bé, i la segona tongaeta de preguntes, ja sabeu que són 10 preguntes genèriques. Comença el que més punts té, genèriques sobre tota la comarca de la Safor, val? I qui no la sàpiga, hi ha possibilitat de rebote. I ja que estem en la Safor, per anar d'ací per allà, per a menjar-se, per a fer excursionetes per la Safor, teniu que canviar de cotxe. Home, no t'ho penses. Jo de tu, per de 7.800 euros, me n'anava a comprar-me un Golf TDI de 105 cavalls, tot un Golf, de 7.800 euros. A on està? En Gandia Motors, en Gran Via, Castell de Bairén, número 30. Vinga, va, anem a la primera pregunta. Pere, el real de Gandia. Comencem parlant de ximeneres. Ximeneres, i aquí diu xumeneres, això depèn del gust. Vale? Eixes característiques torres que decoraven la nostra comarca. Posem la imatge, no la poses la imatge encara. Estrugo, espera-te, i no sigui cas que sigui una pista, que estos són molt sabuts. A veure, decoraven la comarca i es veuen a peu de les fàbriques de què? Fàbriques de... Correcte, de rajoles. De rajoles. El que volem saber és en quina població de la Safor queden encara en peu més ximeneres, xumeneres, de tota la comarca, de fàbriques de rajolars. Temps. Oliva. No hi ha discussió, eh? Sí, Oliva, que queden efectivament molt rajolars, muntant a la muntanyeta, efectivament, i on es veuen aquestes característiques i antigues xumeneres. Correcte! Resposta bona per a el real. Pregunta per al Moines. En quin any va néixer Francesc de Borja? Temps. Així sí que la volem. Plan. L'any que va néixer. Pan més, pan menys. Dius, anem a fer un intent, fer un quòrum. Si sonara la flauta aproximadament, diries que és 1515, no sé. 1000 què? 1515. 1515? 10. 1615, no? 1472. 1472? No, tampoc és la resposta correcta. I la llàstima és que he sentit per ahir 1510, però doneu només una resposta, per favor, i consideraré la primera vàlida. 1610. Ja, però estic dient que només consideraré la primera vàlida. Poseu-se d'acord, perquè estaven encara de poc saber-ho i poc això. 1515, 1510 és la resposta correcta, efectivament. Penseu-se i digueu una resposta, vale? Molt bé. Perquè no consideraré després que doneu tres o alguna de després. Desierto, esta queda deserta. Molt bé, no encerta ningú. Quants quilòmetres té, per a l'equip del Real, l'aqueducte, aproximadament, tampoc és d'això, l'aqueducte de Ròtova portava aigua al convent des de la font de Batamala
o de la finestra. Encara, està una mica difícil, temps. A veure, l'aqueducte de Ròtova, us costa que hi hagi un aqueducte a Ròtova, que ja era. 1.800 metres. Metres. O sigui, no arriba a 2 quilòmetres, diries? No arriba a 2 quilòmetres. I no és la resposta correcta, rebot. En quilòmetres, diries que... Anem a veure, si no, és, no arriba a 2, podria ser que l'aqueducte tinguera... 3 quilòmetres. Vos que tinga 3 quilòmetres, 3 quilòmetres, no és, tampoc, no és 3 quilòmetres. Sí, s'ha de dir alguna cosa, poseu-se d'acord, vosaltres poseu-se d'acord i mira, la resposta és tal. 5 quilòmetres, té este acuerdo, 5 quilòmetres, 5 quilòmetres, aproximadament 5 quilòmetres. Som aproximadament més que ells. Bueno, més coses, més coses. Pregunta per a l'equip d'Almoines. En quina salsa o condiment acompanyem els saforencs, altres comarques també, l'arròs a banda, temps. Aioli. Tu l'acompanyes en aioli, si no, no l'arròs a banda. És que li falta, no? Que li falta alguna cosa. Encara si té bon caldo, de peix de roca. Efectivament, l'arròs a banda s'ha d'acompanyar d'un bon all i oli. Després la rotaeta ja és cosa de cadascú, efectivament. Anem allà, pregunta per al Real. De quin municipi és patró Sant Llorenç Màrtir? Temps. De Benguedrà. Quan saps la pregunta, fa de cine que una posa com si fos Gary Cooper. Sí, senyor, la resposta correcta. Sant Llorenç Màrtir, patró de Benirredrà. Sant Llorenç va ser el que el passaren així un poc a la parella. La graella. No? Correcte, molt bé, la graella. Sí, senyor. Resposta correcta per a l'equip del Real. Pregunta per al Moines. Com li diuen a l'entrenador, com aneu d'esports? A l'entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Temps. Units pel Bàsquet Gandia té un entrenador. Però no. Qui és este home? No sou del bàsquet, molt? Sou més futboleros? Possible que sí. Gómez no és, no? Gómez. Gómez no és, Gómez no és. No puedo contestar a esta pregunta. No, ja. No puc. Veure, Gómez no és, Gómez no és. Sí, però ara no me recordo. A veure, vinga, Gómez no és. Va, però s'ha acabat el temps? No, no diu res, no és Gómez. No. Si no és Gómez és Real. No esteu en la cosa del bàsquet, vosaltres? No, som de futbol. Sou futboleres? Eres futbolera, també? Molt futboleres. Quique Roig és l'entrenador. Quique Roig, de l'Unit pel Bàsquet Gandia. Ara sí que després vos ha sonat el nom de Quique Roig. Bueno, no passa res, no passa res. Ara és pregunta per al Real. A veure, anem a aquesta imatge molt bonica. Pot ser la identifiqueu. Una mesquita. Veu quina mesquita és? Sí. Muy bien, mezquita de la Xara, pero esta no se encara la pregunta. La mezquita de la Xara, efectivamente, esta antigua mezquita de la Xara, actualmente anomenada... Esta no la sabeu, Pero está en la pregunta de Santa Ana, de Santa Ana. Se estaba... Al costado del monasterio de Simat del Valldigna. No sé què preguntar, ja. Quants quilos pesa la campana? Uau, tenen que preguntar. Resposta correcta, efectivament. Efectivament. Simat de la Valldigna, no molt lluny de l'insigne monestir, un racó d'obligada visita per a saforencs i per a forasters. Resposta correcta, molt bé, efectivament. Pregunta per al Moines. A veure, aixina, tirar de botibras. 5 municipis de la Safor que tinguen platja. Temps. 5. Oliva. Oliva. Piles. Piles de platja. Miramar de platja. I Daimús. Bé, Reguard de platja. I Daimús de platja. Són 5? Correcte, molt bé. Resposta correcta, efectivament. Són suficients. Esta era anar nomenant, anar a Graves la Costa, 4 graves de sud a nord, haver continuat per amunt, no? Què tindríem? Més per allà que tindríem? On t'has quedat? On t'has quedat? Daimús. Daimús vindria després... Gandia. Després Gandia... Xeraco. I després ja vindria el que és pròpiament Tavernes de Valldigna, que serien totes les que tenen platja, no en deixen ninguna. Caram, el que sabeu, ho sabeu ben sabut, eh? Això a la mar sí que vos agrada, és pescador, t'agrada la mar? Sí? No, no, però jo he vist que allí pràcticament en Miramar. Bona tarda, per això tenies color de cara, tan saludable. Sí, senyor, resposta correcta, molt bé. Pregunta per al Real de Gandia, associació del Crist. Quin animal acompanya sempre a Sant Antoni, temps?
Hombre, el servet. El porquet. El porquet. El servet, ah, el porquet. El porquet, se va a dir també. Correcte, per això se diu el sant... Del Sant Antoni, el porquet. Sant Antoni, el porquet. Eres conegut, eh? Efectivament. Sant Antoni estarà elevat? Eh? Estarà elevat? Sant Antoni d'Abat se llama. Se llama. Se llama. Era anacoreta i després... Anacoreta jo ho he vist moltes voltes en les enciclopèdies, aquestes tu sí. Anacoreta com... Què vol dir, que era anacoreta? Vol dir, senyors, que estaven en coves i portaven una vida d'estudi i no eixien. I eren anacoretes que estaven dins d'unes coves en una vida solitària. Correcte. Ermitanyos, no? Ermitanyos, igual. Ermitanyos és més a una ermita i ells en ermites no. Correcte. Ermitanyo ve d'ermita i anacoreta seria més el que està en la cova, podríem dir. Si te diuen anacoreta, estan dient que eres un... Sí, que eres una anacoreta. Molt bé, correcte. Esta és la resposta correcta, li toca al Moines. Quantes comissions falleres hi ha en la Federació de Falles de... Ah, sí, Gandia, temps. 23. Comencem, primera. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Podria dir-me fotes, però igual me deixava alguna cosa que a mi. Segur que començaves... Són 23, no? De sud a nord, tac, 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 són 23, són 23. És correcte. De les abrelles totes, eh? No falla. Eres faller? Sí? T'agrada la manta? No, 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 faller, però... Fa consiguiment de les falles, una festa molt d'ací. Una festa molt volguda, efectivament. Hi ha 23 comissions falleres, efectivament, a Gandia, vol parlar de la tradició fallera de la capital de l'Safor. Efectivament. Com tenim el marcador? El marcador el tenim de meravella. El marcador el tenim, que tenim el Moines en 14 punts i encapçala la classificació el Real de Gandia en 14. I este aplaudiment, home, per als dos, que esteu fent-ho, però que molt bé. 14 per 11. 14 per 11 de meravella. Jo ara per a veure el marcador... Home, estes no, perquè estes són de sol. Però, tan mal que ho diga, però estes són xules, eh? A més que són muntures exclusives dels amics de Vision Audio. Són solars, però tenen cristal progressiu, per als que no ens vegem molt bé. De la teua graduació, models exclusius, ja t'he dit, com este, des de 99 euros. On estan? En el carrer Benicanena, número 2, i també en el Grau de Gandia, carrer de la Verge, número 23, Vision Audio. Sí, que guai, vaig a fer el programa. Ara en els focos s'agraeix, efectivament, això. Anem a veure com està el panell. Vinga, va. Doncs pues mateix ja comença el Real. A veure què tenim en l'Isis. Un spa per a dos persones. Guapo, guapo, en l'hotel Bairena, en primera línia, un spa per relaxar-vos. És el torn per a Almoines. Assis. La bodega del passatge, la botelleta de vi. Xe, de categoria. De nou per al Real. I zero. I zero. Muy bien. Uno en números romans, podries dir. Mira, aquí també, en el cantonet, hi havia una botelleta de vi de la bodega del passatge. Vinet de categoria, sí senyor. Anem al Moines. C, uno. A veure. Cap llibre, best-seller d'Ambra Llibres. Ei, també per a la rifa de categoria NK. Real. A1. A1. Mira, dos amics d'edició, àudio, unes ulleres. Li toca al Moines. L9. L9. Aquests estilistes, els amics estilistes, una manicura d'estes semipermanents. I li queda l'últim regal d'esta tongaeta al Real. L0. Una treneta mitjana, dolceta de categoria de la pastisseria i panaderia del Fort de Raül. Molt bé! Bueno, pues ja tenim els regals, marcador de moment, va el Real per davant, però, ojo, que encara queda la següent fase, que ara comencem. Vinga. Ara arriba la fase en la que intervé el polsador, el polsador roig que teniu en el faristolet. Quan jo diga temps, no abans, tac, apreteu el polsador. Són preguntes genèriques, també, sobretot a la Safor, i per a començar, molt d'ull i molt de compte. Atenció a les imatges, perquè heu de... desbrinar, heu de saber quin és el poble, les imatges dels quals anem a posar. Val? Està clara la cosa? Quan jo diga temps, encara que ho reconegueu, s'espereu,
sac, jo dic temps, plam, i sabeu quin poble és? Este, per exemple, anem a veure, ara el primer passeget pels pobles de la Safor. Així està una casa, clar, això, Estrugo, que és un punyetero, va, pim, va fent ahí, i pega la volta perquè no sapigueu que això és casa consistorial, molt presumiblement, d'un lloc, va, plim, plam. Ahí hi ha un grup de dones que estan, fi, raonant allí, a veure si... És dia dir temps, efectivament, no passa res, sí. Bueno, no sé si passa, però vinga, va, deixem-ho estar, quan jo diga temps. Veus, ahí està la Casa de la Cultura. De quin poble temps? El Real, la primera. Alqueria de la Condesa. Per què? Per la Balconà. Per la Balconà, exactament. Bueno, no sé per què, però que és l'Alqueria de la Condesa, efectivament. Sí, la resposta és la correcta. Alqueria de la Comtessa. Quina ha sigut la imatge que t'ha donat així en el punt de dir... El balconà que l'ha set... vist amb moltes dones. No és que sigui de l'Alqueria, jo, no? No sóc però, de l'Alqueria. Però la balconà sabia. Però la balconà l'ha conegut. La balconà l'Ajuntament devia ser, no? Exacte. La casa consistorial on està allà la bandera, efectivament. Coneixíeu també vosaltres Almoines, que era l'Alqueria? No, clar, jo pensava que era Vinerxó. Vinerxó. Vinerxó és de la plaça i té un rellonge i canvia la cosa. Canvia. Bueno, anem a veure. Vinga, que tenim més imatges, val? Esteu atenció, este poble... Este poble que té... els arbres els hem fet així una miqueta, perquè va, que no va... Ahí hi ha un home que diu, mira, estan ahí els de... És de, tu què saps? Filmant. Això deu ser el... Això és el poliesportiu o algo? Aquest poble jo diria que és... Ai, igual aquest edifici a Xina... El parc... No, allò, que no ho tornem un poc al... És que és molt bo. Quin poble és temps? Villalonga. Villa qui? Villalonga. Villalonga? Sí que és. Villalonga? Sí que és. Villalonga sí que és? Esteu d'acord en què és? Jo crec. Doncs no, la resposta correcta. Però teniu opció de rebot. Ròtova. Ròtova. No, Ròtova. Si estan els amics de Bellreguard diguen, home, com no diuen que és Bellreguard? És que és un borrós, el passeu és que no diguen. Si home, Bellreguard. No, però ara ja s'ha acabat el turno. Sí, no. Jo, en l'escultura m'ha vingut el pensament. No ho dubte. En l'escultura. No ho dubte, Solves. Està a l'esquerra d'anar per cala. Depèn si vas o si vens, però, fi, efectivament, no estem parlant de Bellreguard. Ja fem unes rises molt bones. Bueno, està quedat deserta, eh? Queda un altre poble. Un altre poble que és... A vos identifiqueu, si sabeu quin poble. Poble de la Safor, per descomptat. Este és un carreró. Este... Ah, Déu senyor, és que clar, com ho fan així... Tota la idea de que no ho reconegam, saps? Sí, està la farmàcia... Esta vingut... No? A veure... Sabria dir-te jo... He de dir temps, val? Això és un... Home, jo diria això té mar, té platja. Té platja. No menegeu les mans, que si no m'enfadaré. Quin poble és temps? Ah, apretar Real de Gandia. És... Daimús. Daiquí? Daimús. Daimús. Sí, senyor. Efectivament. És la resposta correcta. És Daimús, és Daimús. Efectivament, el poble, la localitat i part de la platja, efectivament, de Daimús. És que es veu un borrós. Un. Clar, que es veu borrós. Era l'equip del... Veu borrós. No, és que no vegeu. I si no vegeu bé, passeu per Vision Audio, que sempre vos ho dic, que es faran unes ulleres estupendes i molt baratetes. És que ho fem així a... Això ho fem una altra aposta. Això és Estrugo, que faig aquella moveneja perquè no ho reconegueu. Bueno, molt bé. Si no l'endivina, la meva dona no em deixa entrar, que la meva dona és de Daimús. Per tant, tu li diràs a la teva dona... És de Daimús, com se diuen? Què m'han dit això? I això ja fa temps que ho vam preguntar. Tramussers. Molt bé. Això és perquè hi havia tramussos a Daimús? No, per algun... Bé, vostè saber per què és això. Bueno, i ara el que me queda és les últimes 10 preguntes genèriques, preguntes genèriques de la Safor. Anem a pegar una volteta per la Safor. Dius tu, jo em canviaria el cotxe per a pegar una volteta, anar, què sé, la reprimar la mateixa, que és un raconet molt bonic, en Villalonga de la Safor. Però mira l'oferta que n'hi ha del Golf TDI, tot un Golf TDI, per 17.800 euros. Escolta, 105 cavalls. El trobem en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, així cap a València, o venint de València tenim Gandia Motors. Per 17.800 euros, un Golf TDI, escolta, per a recórrer la Safor. 10 preguntes. 10 preguntes que, ojo al dato també, estem, quan jo dic temps, contesta qualsevol, val? I després, si no la sap, pot haver possibilitat de rebot, val? Mansquetes i anem a la marxa. Primera pregunta. En quina localitat
saforenca. Se celebren les festes en honor a Sant Blai Temps. Real. Potries. Potries. Molt bé. I se diuen... Sant Blai de Potries. Casoleros és de Potries. Casoleros és de Potries. Això ja està en adorno. I se diu el porrat, no? El porrat. Se diu el porrat. Casoleros és de Potries, efectivament. La festa, el porrat en honor a Sant Blai. Efectivament, se fa bona frescoreta, te pots tornar ahir dos botifarres o passes de categoria internacional. Molt bé. Pregunta. Punt per al Real. Quin és el gentilici els quals són coneguts els veïns de... Barts, temps. Real. Ah, no, si vol apretar i no saber-ho. Rebot. Almoines. Barxeros. Sí, senyor. Barxeros, barxeres, barxer, efectivament. Barxer o barxera, si només en... Dit així, barxer. Resposta correcta, molt bé, per Almoines. Vinga, va, això tampoc s'hi val, eh? És a dir, apreta ràpid i després mou pen. No, no, que no dic que siga mala idea. Ja sé que no, ja sé que no, però jo compte les normes perquè després me marmolen. Vinga, va, anem allà. Esta no sé com fer-la. Esta tenim que fer-la com si fos allò Usain Bolt. A veure, té platja el municipi de... Xeresa, temps? No. Almoines. Xeresa? Xeresa. Si té platja, sí. Rebot? No. No, té platja, Xeresa. No té, home, no té. Xeresa no té platja, home. Els nervis del moment. La platja de l'avui és d'engandia. Està ben concursat. Igual és com fos Xeresa en Xeraco. Pot ser. Pot ser. Esta era la trampa, eh? I he fet així... La van vendre aquest dia? Majo Sellers, què fa? Vaig a de l'avui. Peta, perquè no se note, perquè no se note. Xeresa, correcte, molt bé. La van vendre aquest dia. Arriba a 50 metres del mar. Això és lo de tot el lío de... De l'avui. De l'avui. No, però vaig a preguntar per això, que és un tema polèmic. Jo era de Xeresa i la van vendre aquest dia. I la van vendre aquest dia. I tot això de rústica, que tot el tema este. Sí, sí, sí. Voleu que vos digui una cosa? Jo m'estimo un pi que una construcció. Això ho dic de... I Xeresa anava a la platja amb barqueta antes, fa molts anys. Que meravella. Però ja fa molts anys, efectivament. I avui dia Xeresa no té platja. En el terme. No tinc platja. Anem allà. Quin prestigiós etnobotànic nascut a Berroart va escriure el costumari botànic. Temps! Cabanillas. Pellicer. Pellicer. O Cabanillas. No, Cabanillas... No, jo és que no esteu d'acord. Tu què has dit? Jo de Cabanillas. Botànico... Però tu com és la pregunta? Botànico, botànico. Botànico, botànico, Cabanillas. És que ella ha dit Cabanillas i tu dius Cabanillas. Això no s'hi val, penseu-ho primer. Cabanillas. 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 Rebot, no? Pellicer, Vicent. Pellicer. De nom és ell? Joan. De nom és Joan Pellicer. Joan Pellicer. De nom és Joan Pellicer. Joan Pellicer. No passa res. Ja es tenim, va, ja es tenim. És este home que coneguem tants reportatges que ha fet en la televisió local, en Canal 9 també n'ha fet una garbera, ha fet molts manuals. Escolta, tota la seva vida dedicada a l'estudi de l'etnobotànica valenciana i a la flora especialment de les comarques centrals, i així el tenim molt templat en un d'estos gorros de llauradors tan bonics per a l'estiu. Una gran persona, jo l'he conegut i he fet moltes excursions d'ell. Gran persona que va desaparèixer. Ell era botànic o era metge? Ell era metge naturalista. Doctorat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de València. Molt bé, el nombrar botànic i m'ho fet callar a mi en el cabanell. No, etnobotànic. No, ahir la cosa és posar-vos d'acord, jo estic així, faig que siga jo la rotem metge en les normes. Vinga, va. Estem apuntant els punts, tot correcte. Vinga, va, pregunta número 5. En quin municipi... És que té altra volta amb la pregunta. En quin municipi trobem... Santa Maria de la Valldigna, el monestir, temps! Real. Simat. Està Santa Maria de la Valldigna, el convent. Simat. Clar. Aquesta, Simat de la Valldigna. Creu com que no estava la cosa clara. En Simat de la Valldigna, efectivament, resposta correcta. Com es diu... A veure, sé que aquesta pregunta és de qui més ràpid apreté, val? Però jo no me precipitaria per si de cas. Quan apreteu, que ho sapigueu. Com es diu el lloc on desemboca el riu Serpis, temps? Real. A Venècia.
la Venècia. És coneguda popularment, però no és resposta correcta. Rebot de les Moines. Rafalcaid. Rafalcaid, efectivament. Ai, José. Comets marenys de Rafalcaid. Rafalcaid. Aquesta és la imatge, efectivament. No dic jo, que efectivament hi ha ja la platgeta de Venècia, però... La partida és marenys... Rafalcaid. Els marenys de Rafalcaid és com és coneguda, efectivament, este racó, este llogaret o partida, efectivament, on desemboca el nostre riu Serpis. Pregunta, atenció. De quin poble és alcalde? Juan Fer Monzó, temps. Real. Monzó la font. Rebot. Juan Fer Monzó és alcalde de? Potries. Potries, ding dong. Resposta correcta, sí senyor. Juan Fer Monzó. Alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Potries. Muy bien. Me queden poquetes preguntes ja. Això és el moment de la alta competició. Estem en l'alta competició. Atenció al marcador, que la cosa està molt apretada. Almoines, 15 punts que ha recuperat en este tram del programa contra Real de Gandia, Dèneu. Dèneu per 15. Està la cosa apretada. Següent pregunta. Quin és el gentilici dels veïns de... Beniflà, temps. Almoines. Beniflater. Beniflater. No és correcte, rebot. Beniflareros. Benifla què? Flareros. Beniflareros. Ni teros ni greros. Beniflaners. Nenes. Se'n va al limbo, esta pregunta. Quina atenció, és que estem en un moment... Està la cosa ahí en un d'això. De quin poble és natural José Seguí, conegut popularment com Gorxa, temps. El poble és Gorxa. Miramar. Mira aquí. Miramar. No, rebot. Gorxa. Gorxa, el pilotari és de... Daimús. Daiquí? Daimús. Daimús. És correcte, efectivament. És de Daimús, Gorxa. És de Daimús, Gorxa. Muy bien, pilotari José Seguí Cardona. Ara, quin és conegut com Gorxa? És Daimusero Tramuser, sí senyor. Pregunta, ja és l'última. Quin municipi de la Safor, és una pista, té el nom més curt, temps? Ador. Ador. Real. Ador. Per què? Perquè té quatre lletres. Té quatre lletres. També s'hi valdria... El Real de Gandia no n'hi té quatre, n'hi té moltes més. Quina altra hi ha de quatre, sabeu? Me la guardé? Igual me la guardé amb esta pregunta per un altre dia. Barge. Muy bien. Ara ja fora de concurs, però escolta, per a demostrar que els dos equips heu estat, però de veres, de categoria. Hem passat un rato meravellós, coneixeu moltes coses de la Safor. Hem rist un rato i este és el marcador. Atenció! Almoines, 15 punts, Real de Gandia, 21, guanyador en l'edició d'avui, tu que saps, Real de Gandia, Almoines, ho heu fet de categoria. De veres, enhorabona, que ho heu fet molt bé. Però, no anem a destapar regals, que perquè me'ls quede jo, ja, home, ara en seguida anem a destapar. Anem al panellet, vinga. El Real, destapa primer. A4. Home, sense tocar ni res, també en una pizza, on digueu, de telepizza. Gentilesa de telepizza. Vinga, Almoines. E2. E2. El planet, el joc de taula. Real? E4. E4. No, teníem un complement. Muy bien. Almoines. A7. A7. Llibre. Seria Ambra. Muy bien. G0. 0. Però em portes tu. En lloc 9 de Sant Jeroni. H9. 9.
dona? L7. Bé, doncs això va ser de categoria, una revisió neta, mi clínica dental, l'últim del Moines. L3. Regañadeta de Ramiro. Mel. A venerar. El Real. Ui, si la tinguérem ara, la trincaríem bé. I uno. I uno. Cantonet. Vos fa un tractament corporal. No vos pa center. A zero. A zero. No, que no és l'últim. La trineta rociana, no, si venen ara i no pares. L'últim, pues, va. A3. A3. Pues ja, perquè no digueu. De nou així, això us conformeu. Jo us diu que de vegades no cosa. La trineta rociana de la pastisseria del Fort de Raül. Muy bien. Bé, vos pareix, fem una ulleta com tenim el marcador general, la classificació general per equips. De moment, classificació que encapçala l'equip de Moros i Cristians de Ròtova amb 25 punts. El segon classificat, els amics del Crist, del Real de Gandia, 21 punts. I en tercer lloc, els costalers de Daimús en 17 punts. Així va la classificació. De moment, anirem veient-nos després en rondes subsegüents. De veres, per a l'equip del Moines ha sigut un plaer. Passaré un dia per allí per l'estacioneta per fer-me una samarreta, quan vaig per la platja de Xaraco, jo amb la meva samarreta, del Railway and Harbour del Coi Gandia. Ha sigut un plaer, cavallers, de veres, que disfruteu moltíssim. I per al Real de Gandia se tornarem a veure en una altra fase. Cuideu-se molt i moltíssimes gràcies per el llibre que em fa una il·lusió bàrbara de 50 anys de la confraria del Crist. Sí, molt bé. Voleu participar? Ara ja, pues, ja heu vist el programa? A mi ja m'apetiria, jo, però té que ser associació. Vull dir, és que no som un club d'amics, no. Associació, val? Una agrupació. Associació també val. Bé, què heu de fer? Ens envieu un e-mail a la direcció, a l'adreça electrònica ituquesaps@. Tens anotat? ituquesaps@. Tele7, en un 7 de número, safor.com. Besos, abraços i expressions de carinyo. A l'altra setmana més. I tu què saps? Adéu. Gràcies, xicots. Adéu. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.